Benvingut a CECOVA Televisió, Isidro Manrique. Eres infermer, youtuber, blogger, mestre... Com compagines tanta professió alhora? Jo crec que les infermeres tenim la capacitat de ser polivalents, no? En la nostra vida professional, en la nostra vida personal també. Jo crec que la majoria de les infermeres que conec tenim hobbies que moltes vegades suposen traslladar la part personal, aquesta part personal, a una part més professional, no? Mostrar-te una miqueta, que és el que parlàvem del 2.0, mostrar-te per a la resta. Jo crec que internet, les noves tecnologies, el món 2.0, el que ens ha permès a tots els infermers, però a tota la població, és mostrar aquelles facetes de la nostra vida personal que tal vegada estan una miqueta més amagades o que fa tal vegada 20 anys pues era impossible, se quedaven en la intimitat, no? Dels amics, de les amistats. La manera de difundir en aquest moment pues coneixements o capacitats que cada un de nosaltres tenim és, jo crec, que un dels valors més importants que ha portat que ens ha dut el món 2.0, l'internet i els blogs i les redes socials. Què és el que més t'agrada d'aquesta professió? Jo crec que el que més m'agrada a nivell global, i també ho duria a nivell particular, és com ens sentim en el col·lectiu. I fija't, jo voldria també fer pensar a tots els companys que la professió d'ací 10 anys no tindrà res que veure, d'ací 10 o 15 anys no tindrà res que veure en la professió que coneixem ara. N'hi ha una corrent, pense jo, d'infermers, d'infermeres molt actives en redes socials i que tot això s'està duent a l'1.0, al vis-a-vis, i pensa que el potencial que tenen les infermeres que estan eixint ara mateixa de les universitats resta a veure en les capacitats que teníem nosaltres quan vam eixir, doncs jo ja sóc una miqueta vellet, fa 22 anys que vam acabar la nostra carrera. Pensa que aquest salt evolutiu que ja estem detectant en les companyes de pràctiques, nosaltres tenim ara mateixa companyes de pràctiques que ens venen a fer la rotació en cures intensives derivades de la Universitat Jaume I, i la preparació que tenen aquestes companyes i companys és extraordinària. Per tant, jo penso que tot això, d'ací 10-15 anys, quan s'incorporen ja en estabilitat, que és una reivindicació que cal llançar a les administracions, l'estabilitat dels professionals, quan aquests companys s'incorporen a nivell professional ja als hospitals, penso que donarà una volta a millor tant a la professió com al col·lectiu. Perquè fa molts anys que et dediques a la unitat de cures intensives. Has passat per 3 de les 4 que hi ha ací a la província de Castelló. Què és el que més t'aporta aquesta unitat? Cada una de les unitats ha sigut, tant la de l'Hospital General de Castelló, que va ser la primera on vaig treballar, com la de l'Hospital Comarcal de Vinaròs, com la que estic ara, té una idiosincràsia completament diferent. Vull quedar-me en l'experiència fantàstica dels companys, que la interacció amb els companys que ha tingut tant en el General com en Vinaròs, però vull fer una miqueta més de detall en la unitat on estic ara, que és l'Hospital Provincial de Castelló. El que més m'aporta és el treball en equip. Jo crec que si alguna cosa hem assolit dins de la unitat en la que jo estic treballant ara, en la de l'Hospital Provincial de Castelló, és la capacitat de tot l'equip de ser això, un equip, no? Tant metges, com infermers, com auxiliars, com zeladors. L'equip, al final, és el que dona qualitat al conjunt de les cures que els infermers, els metges, els auxiliars, prestem al malalt. És a dir, que al final, si volem que el malalt estigui al mig, hem de prestar les millors cures. I a banda de tota aquesta rutina professional, també tens temps per portar en marxa el teu blog, l'enfermero del pendiente. Com naix aquest blog? Pues és curiós, perquè clar, jo vaig tindre una etapa de treball a nivell administratiu en un sindicat, i aquest temps de lliberació entre una UCI i la incorporació novament a l'assistencial va fer que jo desenvolupara tasques més pròpiament administratives. I quan em vaig tornar a incorporar a la unitat de cures intensives de l'Hospital Provincial, em vaig adonar que moltes de les tècniques que feia 8 anys es feien, doncs ja no se feien. I aquesta evolució de la professió, de la part tècnica, i més en una unitat doncs que és tan específica com les cures intensives. Llavors em vaig preocupar de buscar informació de les noves tècniques que existien en la meva unitat i que jo doncs tenia que reciclar-me.
En aquell moment, quan jo vaig deixar de treballar en cures intensives, no n'hi havia probablement tants blogs ni tants recursos en internet ni en YouTube, per exemple, que abans parlàvem de YouTube, i en aquest moment sí que n'hi havia ja una bona bossa de recursos que jo podia assolir i podia consultar per a veure de quina manera podia millorar professionalment. Quan me vaig ficar a filtrar aquella informació que apareixia en internet, me vaig donar compte que també n'hi havia de tot, que n'hi havia tècniques que en YouTube estaven ben fetes, n'hi havia altres que no ho estaven tant, n'hi havia aquestes guies que apareixien en internet o aquests consells, aquests vídeos, sobretot en YouTube, que aconsellaven fer una tècnica d'una manera o d'una altra, moltes no estaven científicament provades o estaven fetes segons la rutina que se feia en aquesta unitat i no corresponien efectivament als estàndards que estaven establits per a aquesta tècnica. Llavors, fet aquest esforç de cribar el que era correcte i el que no era correcte, vaig pensar si tal vegada estaria bé fer un repositori d'aquesta informació per a altres, que s'encontrara altres, tant estudiants com nous professionals, com a estudiants que estigueren fent ja les pràctiques i la rotació en unitats de cures intensives, pogueren ja recurrir sense tindre que fer aquesta búsqueda, doncs ja tenien amortitzat aquest temps perquè estava tot aquest repositori. I així no va néixer el blog El Enfermero del Pendiente. Perquè aquest nom, El Enfermero del Pendiente. Bé, és curiós també aquest nom perquè nosaltres treballàvem dos companys, dos infermers en la nostra unitat, dos xics, dos infermers xics, ell i jo. A banda del supervisor, Ximo, que en aquell moment feia tasques de supervisió. Llavors va vindre una malalta de manera externa, preguntant per un dels infermers, i una companya li va preguntar quin dels dos infermers xics era el que buscava. I li va dir, ne tenim dos que treballen així, el guapo i el del pendiente. Pues yo soy el del pendiente, claro. Entonces, es una miqueta el vais a decir, bueno, pues en esta situación yo pensé que el blog se te quedó El Enfermero del Pendiente, y es una miqueta culpa, como te digo, del meu amigo Pablo. En aquest blog podem trobar tant guies, pràctiques, manuals, també tenim un espai dedicat a la solidaritat per a tots aquell que vulgui saber què és el que ens contes en aquest blog. Què podem trobar allí? Jo crec que ho has dit molt bé, no? Són recursos de cures intensives on jo intento mantenir aquell esperit dels inicis, no? Jo tenia, potser, dificultats d'aprenentatge o de coneixements en determinada matèria i el que feia era buscar quins recursos teníem a l'abast per a mantenir-los dins del blog, de manera que pogueren ajudar altres persones. A mesura que això ha anat fent-se gran, jo el que he intentat també és mantenir aquell esperit, no? Com t'he dit abans. El que intento és traslladar aquesta experiència que jo tinc o que puc assolir dins del blog. Busque una referència bibliogràfica, busque vídeos que puguen ser competents, doncs me base molt en Picuida, per exemple, o en l'Hospital d'Albacete, que tenen uns recursos magnífics en altres blogs, com el de Cuidando Neonatros, de Rosario, o en el de Pablo, el de Enfermeria Tecnològica, i és una miqueta aquesta interacció, no? Que qui vulgui arribar al meu blog buscant cosetes de cures intensives, protocols, informació, pugui fer-ho i tingui informació que sigui fidedigna. Allí també podem trobar els videotutorials que, uh-huh, que fas al teu canal de YouTube, que també tens com a uh-huh. Enfermero del Pendiente. Exacte. El que intentem també, com vos dic, al final, un protocol cada vegada la gent, els alumnes, els estudiants, els professionals, i més en la nostra professió, penso jo, en infermeria, és molt més poderós veure de manera explicativa una tècnica que veure un protocol escrit. No? N'hi ha magnífics manuals, com per exemple el de l'Hospital General d'Alacant, que els companys van fer un manual fantàstic, però està tot en paper. Al final resulta molt més adient, i més avui en les tecnologies que tenim, en els mòbils, en les tablets, en qualsevol lloc pots accedir a un format digital,
el vídeo crec que és el futur per a fer docència. De fet, ja s'estan aplicant en CeixSalut, ho tenim, a nivell de l'hospital també, i el blog se nutreix molt també d'Instagram en aquests moments també, a través de retos ucieros i d'altres activitats que tenen una part visual molt potent. Entonces, pense jo que el vídeo crec que és evident que quan hi ha que fer una canalització, quan hi ha que fer d'una via central o d'una artèria, resulta molt més educatiu que un protocol com a tal. Quin balanç faries de tots aquests anys dedicat al món 2.0? Bueno, pues yo me quedé en les persones, no? Com us diu Teresa Pérez, i crec que també Pau va comentar, la gent que hem conegut dins de l'entorn de redes socials. Us ho comentava també parlant de com va néixer també la part literària, no? La part d'escriptura. La gent dins del 2.0 interactues en tanta intensitat, en tanta capacitat de col·laboració i en tanta bondat en aquest sentit, no? De donar informació i de col·laborar i d'interactuar, que acabes coneixent les persones com si les tingueres front a front. De fet, hi ha projectes que sorgeixen directament del 2.0 sense conèixer absolutament a nivell 1.0, a nivell personal, a eixa persona en la que estàs interactuant. I sense dubte, el bagatge d'aquests anys que estem en el 2.0, penso que és sense dubte les persones. Les persones amb les que has pogut col·laborar, que després coneixes en determinats foros, en determinats llocs on vas a fer una ponència i t'avellis molt voret, o gent que s'arrima i et diu, oi, tu eres uciero o l'enfermero del pendiente, doncs el protocol aquell, quan tuve un problema, m'encantó perquè me salvó la vida, perquè tal, gent que interactua d'Iberoamèrica, que n'hi ha molts visitants i que t'agraeixen que fiques un protocol de com funcionem així en Espanya. Jo crec que el bagatge més enllà de les visites, dels números, com diga Mayhome, els números estan ahí, però darrere d'aixòs números també estan les persones. Comentaves que vas publicar el teu primer llibre, Enredades, en companyia de la teua companya infermera i la editora, sense conèixer-les personalment. Correcte. Com va ser aquella experiència? Bueno, pues és el que parlàvem, de les interaccions que sorgeixen i les iniciatives i els projectes que sorgeixen del 2.0, moltes vegades sense conèixer. Jo tenia un perfil, en un moment donat, la meva inquietud, que com has vist són diverses, pensava que podia desenvolupar una part de poesia, però no des del perfil més professional, més infermer d'Uciero o l'infermer del pendiente, sinó que vaig generar un altre perfil per escriure poesia, que es diu Enfermeversia. Llavors jo escrivia i va haver una companya infermera, Mònica Ventoso, que va començar a replicar els poemes que jo posava, en la limitació que teníem els dos dels caràcters de Twitter, perquè va néixer en Twitter. A poc a poc vam anar col·laborant. Inicialment ella no sabia que el meu perfil era un perfil B d'Isidro Manrique. Després, doncs clar, ho vam comentar, ho vam dir, i vam fer una sèrie de requisits per a que allò no fos interminable, perquè anaven contestant-nos. Jo escrivia, ella escrivia, jo escrivia, i anaven enllaçant versos d'una manera i d'una altra. I finalment vam decidir, a través de Lola Montalvo, que ens va tirar una mà i ens va ajudar moltíssim, editar el llibre. Va dir, això ho teniu que editar, perquè ens entusiasma. Se va editar aquest llibre a través d'Amazon, amb l'ajuda inestimable de Lola, i a tot això jo no coneixia personalment en l'àmbit, diguem, 1.0, ni a Lola Montalvo, que me pareix una persona i una infermera magnífica, ni a Mònica Ventoso, que és una poeta també com la copa d'un pi. I tot això vam arribar a conèixer-nos personalment gràcies a Xama, a la presidenta del Col·legi Balear, en Mallorca, on vam anar a presentar el llibre. I tot això va néixer del 2.0 sense tindre una relació personal directa, sinó tot a través de les redes socials, en concret de Twitter. Arran d'aquell primer llibre,
pues vam recapitular, o he recapitulat, aquest segon llibre que es diu Versos de guàrdia, il·lustrat per un altre infermer, Cristian Simarro, i que pense que també té relació a allò que dèiem al principi, si té relació, doncs tot el que fem al final té relació en la nostra professió, en l'infermeria. No? En el que, quan ho escriu, escriu de lo que sap, de lo que coneix, de sentiments que se refereixen dins de les nostres unitats, en els corredors dels hospitals, en les saletes on prenen cafè. No? Versos de guàrdia, un llibre que acaba de néixer, no? Comentaves que va néixer les últimes setmanes de desembre. Sí, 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 a meitat de desembre vam llançar la primera edició, que està esgotada ja. Esta setmana propera arriba la segona edició també. La veritat és que ha sigut un autèntic èxit i jo moltes vegades no saps si els versos arriben a persones que realment tenen aquests sentiments també o els han viscut. Jo estic convençut que sí, perquè són versos, quan tu escrius algo referit a sentiments, és molt difícil que no tingui una relació, que no s'hagin viscut en una o altra manera en la vida de cadascú del qui llig. Entonces, és un projecte molt bonic, jo crec que ha tingut una acollida, sobretot en redes socials i també a través dels companys i de la infermeria, molt bonica, molt xula i que, a més, partís, naix del 2.0, perquè sense el 2.0 són tot una recapitulació de versos que estan ja, que estan publicats i que estan visibles tant en el perfil de Twitter com en el d'Instagram d'Enfermeversia. Per tant, és traslladar el 2.0 a l'1.0, no? Era una miqueta allò que comentàvem al principi de l'entrevista, del valor que aporta la capacitat que tens d'arribar a gent que seria impossible fa 20 anys, seria impensable que se pogueren vendre aquesta quantitat de llibres directament des de les redes socials, no? Perquè t'han conegut en redes socials. Què és el que ens contes a través d'aquests versos? La poesia, jo penso que, parafrasege una miqueta la meva amiga Rosa Maria Alberdi, que prologa el llibre, la poesia, l'escriptor planteja un 50% del sentiment que vol plasmar i el lector finalitza aquest sentiment en l'altre 50%. El sentiment que cada un detecta o assolís llegint una poesia pot ser diferent segons inclús la mateixa situació de la mateixa persona. No? Un poema pot tindre un significat en un moment de la teva vida i en un altre moment tindre un altre significat i les paraules són les mateixes, perquè el que suggerís a cada una de les persones li implica unes coses, unes experiències o unes altres. Entonces, jo la proposta que faig és llançar aquesta meitat de sentiment, no? Aquesta meitat de lectura, molt metafòrica també moltes vegades, perquè cada un interpreti aquesta meitat, no? Que ens deia Rosa Mari, a la lectura i al complementar aquest 50% en la lectura del poema. No? Tot té relació una miqueta en el tema de sentiments, en el tema de l'amor, en el tema del desamor. Tot vinculat al món de les xarxes socials. Suposo que hauràs tingut el feedback que tenim sempre dels que ens segueixen a través de les xarxes socials. Ens podries contar alguna anècdota d'algun missatge que t'ha arribat de part d'ells? Jo crec que és la meravella, no? de les redes socials. I te vaig a contar una anècdota precisament d'ahir per la nit. No? Jo estava fa algun temps, quan estava en BUP, que jo soc de EGB i de BUP d'aquella època, jo tenia un professor que es deia Eloi González, que ens va proposar en el seu moment una lectura que per a mi va suposar a nivell literari un canvi entre la lectura que fes per obligació en l'àmbit de l'escola, de l'estudi, respecte a la que fes perquè t'agradava. El llibre era un llibre del naturalista Gerald Durrell, que molts coneixeran també, Mi família de tots animals, que tenia dos seqüeles, era una trilogia. Vaig comprar les altres dos i jo pensé que va ser un punt d'inflexió. Abans de treure el llibre vaig voler agrair-li aquell punt d'inflexió, dient-li que era el segon llibre que escrivia i que tenia una miqueta de culpa d'aquesta passió per la lectura, que els meus pares van potenciar molt, però que pensava que aquell punt era el d'inflexió. Després ahir, saps que el llibre està a la venda a través de les xarxes socials, després ahir Ruth, la filla d'Eloi, que és infermera, em va comprar el seu llibre, sense saber que jo havia sigut antic alumne de son pare.
Entonces, bueno, pues està pendent per a la segona edició comprar el enviar-li a Ruth i a la germana també, que treballa en el meu hospital, casualment, els dos llibres. Vull dir, i aquesta situació, aquestes casualitats que es donen en xarxes socials, que moltes vegades tenim un perfil, però al final darrere d'aquests perfils en xarxes socials estan les persones, no? És com tanquem el cercle d'una persona que a nivell educatiu, a nivell de formació, va influir en la meva vida, i jo d'alguna manera, a través dels versos, sense saber aquesta connexió que hi havia inicialment, tanquem el círculo i influïs en aquest 50% que tenen que interpretar elles, i també l'Oi espera que el puga llegir en la meva poesia. Una de les dues facetes que no hem parlat encara és la teva part com a docent, no? Les ponències que has fet d'infermeria 2.0, salut 2.0... Tens temps per a tot. Vull pensar que sí, no? És cert que moltes vegades és complicat, no tant per el desplaçament que suposa el fer una ponència en Albacete, on anem, o en Mallorca, o en llocs, o en la FE, en llocs on ens conviden moltes vegades a fer ponències o a explicar una miqueta el que és el 2.0, però també la part de crítics, no? Com s'embrica la part de crítics en la part de... en la part del 2.0 i les xarxes socials, penso que el temps que es pot dedicar a això no només és el moment de la xerrada, de la ponència, sinó tot el temps de preparació que suposa abans. Succeeix igual en la part de docència dins de CEISAL. Si jo preparo una sessió, o els meus docents preparen una sessió, i aquesta sessió tal vegada dura 4 hores. Però la preparació prèvia d'aquesta sessió moltes vegades són setmanes. I en l'àmbit del 2.0 no n'hi ha res establit, sí, però no n'hi ha res estanc. A poc a poc van millorant-se les coses, n'hi ha determinats... Instagram t'apareix que ara pots fer notícies, ara pots ficar música, ara el retouciero ja pots ficar-li una música més canyera perquè la gent s'anime a contestar... I clar, tot això al final repercutís també en la mancança de temps, no? Moltes vegades que mos falta per a tot, però bueno, jo penso que la gestió, les infermeres som uns cracs gestionant temps i prioritats, i per suposat agrair a la meva família, a Paula i als meus dos enanos, que moltes vegades tot això és de temps que es furte a ells. Per tant, ells participen, apoyen, recolzen, però clar, sense que ells també estigueren una miqueta implicats en tota aquesta situació seria totalment impossible. Què espera tu, la infermeria 2.0? Doncs no és molt diferent de la 1.0. És comunicació, és interacció, són actius d'infermeria implicats en la professió. És fonamentalment comunicació entre persones. Jo crec que això dins d'un hospital o dins d'una jornada o en l'àmbit d'un sopar de Nadal d'una unitat també se dona, aquesta interacció que se dona dins de les persones i de manera natural. Les persones són animals socials, la diferència és el llenguatge, com ens comuniquem. I és una manera, aquest descobriment de les xarxes socials, el que fa és que hem trobat una manera de comunicar-nos entre infermers. I vull també añadir que no només entre infermers, sinó també els malalts. I jo penso que és la clau de tot això. Nosaltres ara mateix el malalt està, els pacients, els malalts, des de la seva experiència, estan dins de les xarxes socials. Estan en Facebook, n'hi ha grups de recolzament, i tot el món parla, en el cas concret de cures intensives, de l'humanització, de posar el malalt enmig, i el malalt, acordem-vos, recordeu-vos, tots els professionals estan en xarxes socials. Per tant, nosaltres, l'obligació moral i professional dels infermers i de les infermeres ha de ser estar on el malalt està, recolzant-lo, cribant aquesta informació que rep i d'alguna manera també coordinant aquesta situació també novedosa i que evoluciona de les xarxes socials. Què és el que més t'agrada de tot aquest món? Seré reiteratiu, però les persones. Jo penso que encara que després demà deixar el blog per els motius perquè me'l tancara als Estats Units o no ho sé, fer-ho en qualsevol cosa, me quedaria sempre en les persones, no? En les persones que ha conegut dins de xarxes socials que després en l'1.0, en el vis-a-vis, són encara millors que el que argumenten o el que presenten en el 2.0. És sorprenent la capacitat que hi ha, o a mi almenys m'ha sorprès, la capacitat que n'hi ha de conèixer una persona només en els tuits
que envia. O sigui, jo a Enrique Castro, per exemple, no el coneixia, o a Serafín, o a molta de la gent que és ara mateix a Fernando Campaña, que són molt vinculats a la infermeria, molt de criteri, en molta capacitat, Zulema Lancedo, podria així estar parlant en una llista extensíssima de persones molt implicades en la professió, que si no fos per les redes socials no coneixeria. Conec els seus criteris, la seva iniciativa, me puc sumar algunes, puc debatir, puc col·laborar. Va eixir un hashtag fa algun temps que era molt xulo, que és la invocació enfermera, quan algú té algun dubte, dins de Twitter pot ficar el hashtag invocació enfermera i ràpidament tots els infermers i infermeres, i també malalts, que tenen relació, tenen coneixements en aquest àmbit, poden perfectament, arran d'aquest hashtag, consultar, contestar i tindre capacitat per a obtindre informació en un tema molt concret. I seguir repetint que la capacitat que té Twitter d'aproximar persones que estan pues, a l'altra banda del món, inclús moltes vegades, bueno, jo pense que és el més sorprenent i també el que més me queda en la butxaca una miqueta de les xarxes socials. Moltes gràcies per haver-nos atès així a CECOA Televisió. Molt bé, moltíssimes gràcies.